Bé, bon dia. Benvinguts i benvingudes a aquesta segona sessió formativa que organitza l'ICGC. Jo sóc en Joan Arnaldic, sóc el cap de la unitat d'anàlisi i tractament de dades, per aquells que no em conegueu de la sessió anterior. I si la sessió anterior tractàvem dels productes o dels nous productes que estava desenvolupant l'ICGC, aquesta sessió estarà més centrada en les eines, en programari per facilitar l'accés a les nostres dades. Especialment eines per GIS desktop i també la presentació de la fototeca tant desktop com web. El primer que hauria de dir és que hi ha hagut una modificació per motius de força major i hem hagut de modificar una mica el programa de l'acte perquè la Noelia Ramos, la cap de la cartoteca, no podrà presentar la seva part. Llavors, jo no ho faré tan bé com ella, ni podré explicar el mateix que hauria explicat ella, però com que el meu grup també desenvolupa el sistema d'informació que dona suport a la cartoteca, tinc un cert coneixement del contingut de la presentació i almenys esperem que encara que no sigui de la profunditat la presentació que hauria fet la Noelia, doncs sigui igualment profitosa per la majoria de vostès. El que també hauria d'esmentar és que com que el programa s'altera una mica, intentaré jo fer tota una part sencera, no fer dues parts com estaven previstes. Intentaré enllaçar l'explicació tant de la fototeca com del connector de QGIS, perquè en realitat hi ha una línia argumental que els uneix els dos. I, per tant, els demanaria també una mica de comprensió si el programa no és exactament, en quant a temps, el que s'havia anunciat en un principi. Doncs, sense més, jo començaria a explicar la part que està prevista que comentés jo, que és les eines GIS que ha desenvolupat l'ICGC per facilitar l'accés a les seves dades. Llavors, al revés de les altres presentacions, que potser hi havia una part més teòrica primer, aquesta jo crec que el que té sentit és que directament passem a la part pràctica i, per tant, compartiré pantalla i començaré una mica a explicar, no? Llavors, intentaré anar deixant els enllaços en el xat de la sessió, a veure si en soc capaç. Un moment. De manera que vostès puguin seguir a la mateixa hora que jo els diferents enllaços. Llavors, el primer que els comparteixo, com sempre, seria la pàgina web on està descrit l'eina que estem presentant avui. S'ha fet un esforç tant perquè sigui cercable com perquè les instruccions d'ús siguin clares. Aquest seria el primer que utilitzaríem, i també m'agradaria aprofitar una mica per motivar el per què s'ha desenvolupat aquest connector. Bàsicament, seguim en l'estratègia de distribució i publicació de dades que porta implementant els últims anys l'ICGC, que és d'intentar apropar-se als fluxos de treball o inserir-se dins els fluxos de treball dels usuaris, perquè sabem que els grans productors de cartografia ho fan i tenen molt més accés tant a l'usuari general com als usuaris professionals. Per posar un exemple, Argis té el Living Atlas, que fa que puguin accedir a cartografia, a un gran catàleg de cartografia només a un clic. Nosaltres volem facilitar l'accés i l'ús de la nostra cartografia, no només perquè sigui l'oficial i, per tant, perquè estiguin obligats a fer-ho, sinó també perquè sigui fàcil de fer. I en aquest sentit, QGIS ha demostrat que és una eina molt potent i un bon vehicle per prototipar, per desenvolupar i per provar i testejar aquest concepte com a primera versió.
perquè és lliure de cost, entre altres coses, per tant és fàcil d'implantar és més fàcil d'implantar en aquelles organitzacions que potser no tenen el pressupost com per tenir un grup de GIS específic, però que sí que poden beneficiar-se de tenir l'anàlisi i la capacitat de visualitzar o d'analitzar el component espaial de les dades amb què treballen. No? A més, estudiants, diverses universitats, diversos màsters, doncs, és una eina que és molt potent i que és fàcil de fer arribar a la gent. Per tant, el connector de QGIS veurem que hi haurà altres connectors i que intentarem anar desenvolupant eines. Avui es presenta una part, una primera part també per ArcGIS, que és el geocodificador. Vindran més, però el de referència sempre serà el de QGIS. Llavors, a més, com un altre motiu de fer el connector també és de vegades som conscients que la descoberta dels productes de què disposem pot ser una mica complicada i sobretot tenint en compte quins són més vigents i quins es van obsoletant. Llavors, tenir el connector de QGIS amb una selecció de productes que són els que n'esperem l'ús en un moment donat i que són els que es volen promocionar i que donen una idea de l'orientació que tindrà en un futur l'ICGC, doncs també facilita la descoberta de productes per part dels usuaris. Llavors, el que els voldria ensenyar breument també és això és la botiga de connectors de QGIS general i una mica per reivindicar fins i tot que les dades ens estan donant, sembla, la raó, que és una bona orientació. Això són el nombre de descàrregues que hi ha hagut des de la primera versió de QGIS amb la data del 2020. Si sumen, està al voltant de les 60.000 descàrregues. I potser més representatiu és el nombre d'usuaris que s'actualitzen en cada versió, que vol dir que són els usuaris. És una estimació a la baixa dels usuaris vius que hi ha en un moment donat, perquè hi ha usuaris que triguen més o menys a descarregar-se el connector. Però aquí veiem, per exemple, en l'última versió, que és això, des del 14 d'octubre fins a l'actualitat, se l'han descarregat 2.348 persones. I estimem això, que hi ha com unes 2.500 persones que cada mes utilitzen el connector amb prou interès com per actualitzar-se a l'última versió. I ara el que faria, una mica sense més, és començar a presentar el propi connector. Aviam si amb aquestes dues pantalles... Exacte. Això és un QGIS net sense el connector instal·lat i el que podríem fer és instal·lar-lo com a primer cas perquè vegin que no hi ha res d'especial, que és la botiga de QGIS i que la metodologia d'instal·lació és la que espera QGIS per defecte. Si busquem, ICGC, per exemple, el trobem i simplement és clic a instal·lar. I és tan fàcil com això. Aquesta és la instal·lació del connector. Veurem que apareix una nova barra d'eines. Anirem explicant ara cadascuna de les opcions. És tan senzill com això, instal·lar el connector. Llavors, com m'agrada començar a mi, per exemple? Si fem clic aquí, només un clic, o sigui, el connector el que fa és, a banda de posar un accés fàcil en els usuaris dels nostres productes, també té petites funcionalitats que al final el que fan és utilitzar les eines de QGIS per darrere, però que faciliten una mica l'accés i l'ús. Llavors, he fet clic aquí i el que crea és un projecte buit amb el mapa base i també aquí, si s'hi fixen, ha canviat el sistema de referència pel que és oficial a Catalunya i
en el sistema de referència en què l'ICGC publica tots els seus productes. Això, òbviament, es pot fer tocant opcions, però només amb un clic s'hi pot accedir. Llavors, començaria explicant el connector una mica per ordre, d'esquerra a dreta aquí en les opcions. Potser faig algun salt perquè m'anirà bé en el discurs, però una mica per orientar-nos, no? El primer que veiem aquí és el geocodificador. Un moment. El geocodificador, si deixem el cursor una estona, apareix un tooltip que fa una mica una petita explicació de quins són els diferents tipus de cerca que accepta. Veiem que es poden buscar per topònims o per adreces, com podríem esperar, per punts quilomètrics, per coordenades, que això també pot ser útil en un moment donat, en comptes de ficar-ho a la capsa de cerca de QGIS, inclús en diferents EPSGs, per zones útils i rectangles també dintre les coordenades i per referència cadastral. Referència cadastral és l'únic que no proporciona, les dades no les proporcionem nosaltres, sinó que s'estiren de la Direcció General de Cadastre, però com que era una petició molt habitual de la gent que treballa amb el nostre connector, doncs la vam incorporar aquí. Llavors, quin avantatge té com a geolocalitzador el de l'ICGC? Doncs que vostès saben que l'ICGC participa i té una gran responsabilitat en l'elaboració del nomenclàtor oficial de Catalunya i, per tant, tenim els noms oficials en català dels topònims del territori, així com també compila la base d'adreces a partir de les dades que proporcionen els diferents ajuntaments. I aquí sí que creiem que és un factor, a poc que ho provin, veuran que és un factor de qualitat que ens distingeix de la resta de fins i tot grans productors cartogràfics, no? Perquè vostès suposo que han vist alguns desastres que fa Google Maps, per exemple, en quant a topònims català-castellà. Doncs això aquí està solucionat amb molts més topònims i molt més rics, no? Per exemple, no sé, podem buscar diferents zones, no? I aquí ens proposa tota la llista de topònims, ens fa el zoom depenent de si hem escollit una àrea més gran o més petita, ens farà zoom a la piràmide que correspongui. Els convido a que provin els topònims, si poden seguir el curs o la interacció a mesura que l'estic fent jo, els convido a que provin topònims que pensin que poden ser més o menys poc comuns i veuran que dona un bon resultat. Llavors, el següent que tindríem aquí són aquest menú, que té una icona com de capes. El que faré és, un moment, organitzo això, tindrem més clar, que té una sèrie de capes. Tot aquest menú el que vindria a fer són capes per referència. O sigui, idealment seria el mateix ús que esperaríem d'un servei o d'un geoservei. De fet, moltes d'aquestes opcions el que estan fent és utilitzar un geoservei per darrere i posar-ho més fàcil. Llavors, què vol dir això? Ens interessarà com a l'ús de geoserveis. Ens interessaran aquestes capes quan volem estar sempre actualitzats. Si obrim un projecte d'aquests i hem posat per referència la piràmide topogràfica i s'actualitza, doncs estarà actualitzada quan la tornem a obrir amb l'última versió. Llavors, el desavantatge o una mica la contrapartida és que hem d'estar online, hem de tenir connexió online si volem treballar amb això i que
potser de vegades el que ens interessa és congelar un moment del territori, o sigui, congelar el moment on estem fent el projecte determinat. Llavors aniríem al menú de descàrregues, que el presentaré més endavant, no? Llavors, per exemple, no? Podríem veure, tenim dos models d'elevacions, un que té més resolució però és més antic i un que és més modern però té menys resolució, però per la demo ja ens servirà i és tan fàcil com fer clic i se'ns mostra aquí. Una opció, ara salto una mica d'ordre quant a les opcions, però em va bé presentar-ho ara. Aquest últim menú d'aquí el que fa és canviar els estils de les diferents capes que tinguem. Són utilitats, altre cop, que es basen en el que aporta QGIS, però que faciliten una mica als usuaris el treball amb aquestes utilitats, perquè a vegades no és obvi, no? Llavors, una de les coses que es pot fer és aplicar directament un ombrejat de la capa d'alçades. Aquí avisa simplement que si obrim les propietats de la capa podem alterar l'angle d'incidència de l'ombrejat, però el que tindríem és una visualització tipus Hillshade feta això, on the fly, no? Diguem, mentre anem navegant. Això seria, per exemple, el que podríem veure amb el MET. L'altra cosa, un altre estil que podem veure i que va bé, si ara suprimeixo la capa aquesta, hauré d'anar fent neteja. Una altra funcionalitat, per exemple, si carreguem l'ortofoto color, altre cop tenim via el GeoSurvey, tenim l'accés a la imatge. Hi ha una altra estilització que és bastant curiosa, per exemple, que és el ressaltat d'alçades sobre l'orto. Si fem clic en aquesta opció d'estilització, altre cop un menú explicatiu per veure com es poden alterar, el que se fa és se superposa una capa de MET i es toquen les opcions de fusió de capes de QGIS. O sigui, no és res que no es pugui fer manualment a QGIS, però això és ho hem fet així una mica per facilitar, perquè hi ha molts usuaris que no tenen aquest coneixement de QGIS. Llavors, això el que fa és un ressaltat de les alçades, perquè l'orto és una tècnica cartogràfica clàssica. Si comparen sense el ressaltat d'alçades amb el ressaltat d'alçades, una mica per a aquelles aplicacions que convé ressaltar l'orografia, doncs queda força bé. Comparar. Val. Una altra cosa, una altra funcionalitat que els voldria ensenyar del connector, esborro les dues. És la facilitat, poso aquí, ja que hi som, hi ha una altra ajuda d'estilització que simplement el que fa és passar una capa per referència, o de fet qualsevol ràster, a blanc i negre per tocar la saturació. És a dir, saben que hi ha molts geoserveis nostres que s'ofereixen en color i en blanc i negre per si l'usuari vol sobreposar informació a sobre que no cridi tant l'atenció, doncs això ho fa des de QGIS mateix. No té més, el que fa és de saturar la capa a les opcions d'estilització. Llavors, un altre... Tornem a posar el topogràfic. Altra cosa que els volia ensenyar, la setmana passada vaig presentar el referencial topogràfic territorial, explicar una mica el producte i vaig dir que per alguns formats de sortida es conservava la sèrie temporal. Llavors, ara, per exemple, això em servirà per explicar la navegació dintre del connector de QGIS. Tots aquells productes que tenen una sèrie temporal tenen una interacció semblant i hem intentat fer-la el més fàcil possible.
Per exemple, si aquí carrego el referencial topogràfic territorial en raster, l'avantatge de carregar aquí des d'aquí el raster és que es pot veure qualsevol escala, encara que no tingui sentit treballar segons quines escales amb el 5000, no? Per orientar-se pot anar bé. Llavors aniré a una zona que sé que ha canviat. Aquí mateix, no? Llavors, si s'hi fixen, sí, si s'hi fixen, de fet és aquesta barra d'aquí, si desapareix, però me l'ha activat automàticament i és aquesta zona aquí de la pantalla, el que surt són tota la sèrie temporal que té el producte, no? Si fan zoom aquí, fins i tot es pot moure amb els cursors, que és el que faré ara, i no sé si... I aviam, el que faré una mica més petit per intentar evitar el refresc, i llavors es veu una mica més... Si es fixen en els edificis... Sí. Vale. Si es fixen en els edificis que hi ha aquí, no? A mesura que es va movent això, veuran que van canviant. Això s'està fent ara on the fly. Si ven aquí els canvis en el topogràfic, tal com s'anava edificant des del 2018 fins al 2022. Òbviament, aquesta idea de navegar per la sèrie temporal no és exclusiva de l'RTT. Cada cop l'ICGC intenta més mantenir les sèries històriques de les diferents cobertures i, per exemple, doncs amb l'ortofoto tenim el mateix cas, no? Però amb molts més anys. Podem anar fins al 45, que és l'orto més antiga, i anar navegant de la mateixa manera, no? Moure's per la sèrie temporal és una cosa bastant útil per comparar el territori. Si es volen comparar 2 anys, un truco, diguem, si es volen comparar 2 anys, el que es pot fer és duplicar la capa. Es duplica la capa. En una queda la navegació per sèrie temporal i en l'altra, així, si volen comparar 2 anys és més fàcil perquè s'estalvia el flicker aquest, el refresc que fa de vegades QGIS. Molt bé. Doncs això seria el que els volia explicar de sèries temporals. Tots aquells productes que estiguin marcats aquí, que entre parèntesis es digui sèrie temporal, es pot fer el mateix tipus de navegació i el mateix tipus de comparació. Llavors, aquesta I que veuen aquí també serveix una mica és això, exactament això, informació del producte, i el que fa és obrir un navegador amb les metadades i un apuntador al catàleg de l'IDEC per si vostès volen saber exactament quin producte és, els detalls de com està fet i relacionar-ho amb la descàrrega normal fora del plugin de QGIS. I quins altres, aquí també està documentat quins altres canals d'accés hi ha. Per tant, també és una funcionalitat que pot convenir en un moment donat. I ara un moment, això de tenir 2 pantalles. L'altra funcionalitat que els puc ensenyar, i aquí ja és el primer apuntador que donem a la fototeca i entraré en detall més tard quan expliqui la fototeca digital, és aquesta capa, que també és una sèrie temporal, de fotograma anàglif central. Si agafo el 2023, per exemple, aquí el que es fa, faré un zoom out un moment, aquí el que s'agafa és utilitzant les mateixes funcionalitats que tenim de QGIS i en altres visors, el que fem és
mirem la vista, agafem el parell estereoscòpic del fotograma que hi hagi més central en un moment donat i es fa una vista en àglif. No està pensat per tallar aquesta resolució, sinó que està pensat per tallar una resolució més alta, de manera que si vostès van... Això crea la il·lusió una mica de que s'està explorant el territori en 3 dimensions a partir d'anar canviant automàticament el parell estereoscòpic. Amb unes ulleres cian vermell, d'aquestes que venen a qualsevol lloc, veurien el territori en 3 dimensions i podrien navegar per tot el territori en 3 dimensions. És una altra de les funcionalitats de les capes per referència que potser no es coneixen prou i que s'aprofita de tota la maquinària que hi ha en la fototeca i que entraré ara en una estona. A partir d'aquí, el que poden, els convido és a que provin, a que utilitzin els diferents productes segons els convinguin. Aquí tenim les divisions administratives, per exemple, que són les oficials en cada moment i sempre estan actualitzades. Per tant, si hem de mirar els límits entre municipis, serien les dades que s'han d'utilitzar en cada moment. Hi ha tota la... Depenent de l'escala de referència, la que vulguin treballar, n'agafo alguna que trigui poc, per exemple. L'escala de referència en la que vulguin treballar, doncs, agafin les divisions es compilen a escala 5.000, la resta són generalitzacions, però per l'ús cartogràfic que en vulguin fer, doncs, potser els convé agafar una generalització. Per exemple, els municipis, no? Agafo una perquè anirà més ràpid si agafo una generalització, perquè els arxius són més petits, però és una capa útil que poden utilitzar combinant amb altres capes. Aquest el podria saturar, per exemple, per començar, perquè ressalti més, el que dèiem abans. Poden canviar l'estilització com els convingui. Totes les dades, això no ho he dit, però totes les dades que es proveeixen a través del connector són dades de l'ICGC, per tant, la llicència és CC BY, per tant, les poden reutilitzar, o sigui, vostès poden gravar aquesta capa, poden editar-la, poden utilitzar qualsevol funcionalitat de QGIS, poden fer les funcions geospatials que vulguin des del mateix QGIS sense cap problema de llicència. I l'única restricció és que si les redistribueixen ens han de donar crèdit, diguem, ens han de mencionar. Aviam, esborraré les capes una mica per fer net. Llavors, em permetran... Ara passaria a la part de descàrregues. Em permetran que utilitzi un altre QGIS. Més que res perquè si la descàrrega s'encalla, les descàrregues, com que ho estem fent tot així sobre la marxa, si la descàrrega s'encalla, almenys podré seguir amb l'altre QGIS, no? Molt bé. De descàrregues, doncs, tornem a la zona que estàvem presentant amb l'RTT i que em va bé perquè ha canviat la setmana passada. Tot el que són les descàrregues del connector es fan des d'aquesta opció que té un paquet. Llavors, el primer, si la idea és que tots els productes es descarreguen a una carpeta que pot escollir l'usuari, si estem treballant en un projecte determinat, va bé seleccionar primer la carpeta del projecte, això és una modificació que es va fer fa poc. Recordar primer d'escollir la carpeta de treball i a partir de llavors automàticament QGIS, o sigui, el connector d'OpenICGC per QGIS, utilitzarà aquesta carpeta per anar emmagatzemant les descàrregues. Ara obriré la meva, exacte, no té res, això és el que he anat jo descarregant últimament mentre preparava la presentació. No té res especial, tots aquests productes, un cop descarregats, si es espera el projecte, es poden carregar com productes normals a QGIS. Per tant, es pot utilitzar pràcticament, encara que no es vulgui treballar amb QGIS, com a eina de descàrrega. De fet, si es volen descarregar sèries temporals, ara mateix és l'única eina de descàrrega que ho permet. Llavors,
Començaria doncs, per descarregar el referencial topogràfic territorial en GeoPackage, que el vaig presentar la setmana passada, una mica com a exemple. Hi ha el primer que surt és un diàleg que demana quin tipus de descàrrega es pot fer. Hi ha diferents tipus, o per les coordenades. Després ensenyaré algun dels altres perquè pot ser interessant. De moment ho faig per àrea. Àrea vol dir que aquí escolliré un rectangle. Mentre el rectangle és verd, això funciona igual al descarregador web. Mentre el rectangle és verd és que tenim una zona que es pot descarregar. Si la fem molt gran no ens deixarà. El rectangle es tornaria vermell. Aquí demana una mica el prefix de l'arxiu. I, exacte. Ara ja s'ha descarregat amb aquest nom que veuen aquí. Si volem, després els ensenyo la carpeta de descàrregues. Aquest és el prefix que li hem dit i que per defecte és el nom del producte i el sufix amb la data i l'hora en què s'ha fet la descàrrega. Llavors, simplement afegim les capes. Ha descarregat, hem vist que havia descarregat el GeoPackage. El que faré serà de saturar un altre cop aquesta capa del mapafons per ressaltar això d'aquí, que ara potser no es distingeix perquè se superposa sobre la piràmide. Això d'aquí és la capa vector. És la capa que hem descarregat. És una capa que es pot inspeccionar i que té la mateixa estructura exactament que la que es va presentar la setmana passada quan parlava del GeoPackage del referencial topogràfic territorial en 2D. No? I aquí hi ha tots els atributs, la mateixa estructura de capes, les mateixes taules auxiliars que vam comentar. Una de les coses que es poden fer amb aquest GeoPackage, a més, la diferència és que, a diferència del mapa base, doncs aquestes geometries es poden editar, es poden fer càlculs amb elles, etc. No? Llavors, una de les coses que hem intentat també per facilitar l'accés és aquesta opció de canviar els estils del GeoPackage per alguns estils de l'ICGC. Aquí, per exemple, podem escollir per cada capa quin estil li volem posar. Ara, cada cas d'ús serà diferent, no? Però el que podem fer és posar totes les capes, o el que estic fent amb aquesta opció és posar totes les capes a gris i agafaré els polígons d'hidrografia i els passaré a color. Llavors, quan aplico els canvis, veuen que tot el GeoPackage s'ha simbolitzat en gris, menys les parts que volem ressaltar. Per exemple, si ens interessa això, els polígons d'hidrografia, que bàsicament en aquesta zona són piscines o basses, doncs queden ressaltades en color. Altre cop, no s'està fent res que no es pugui fer amb els estils de QGIS. Tècnicament, per qui li interessi, el que està passant és que dintre del GeoPackage hi ha els estils incrustats i s'estan aplicant aquests estils, com que sabem qui són i quin nom tenen, els apliquem automàticament amb l'opció de menú. Però aquests estils es poden alterar, es poden copiar, es poden modificar, es poden editar segons les necessitats de cada usuari. Tot és obert, no hi ha res que no es pugui alterar. No? Llavors, aquest és un exemple de descàrrega. Esborro. És un exemple de descàrrega. Aquest tipus de descàrrega el podem fer en productes que són continus, com és el cas de l'RTT. Tots els productes, diguem, territorials. El que intentem fer sempre amb les descàrregues és una mica el millor esforç que es pugui a l'hora d'intentar facilitar l'accés. Per exemple, en la versió actual de la cartografia topogràfica 1000, saben que no és contínua, que és una cartografia urbana que està dispersa al llarg del territori. Llavors,
aquí sí, podem fer descàrrega per àrea, igualment, però aquí el que fa, o el primer que fa és mostrar polígons de les zones que estan disponibles per descàrrega. Això de vegades pot despistar una mica perquè per ensenyar les zones que es poden descarregar es fa zoom out a totes les zones i de vegades depèn del flux que un estigui fent quan treballa, si està a un determinat zoom, el fet que es faci el zoom out despista una mica, però recordin que tenen aquests botons per tornar al zoom anterior a QGIS. Llavors, que faré una descàrrega que no sigui gaire gran. Vaig fent coses petites perquè si algú està seguint al llarg de la meva explicació en el seu QGIS, pot ser que si de cop li arriben moltes peticions de zones molt grans al servidor no doni coll, simplement perquè el servidor està dimensionat per l'ús habitual. I en aquesta jornada que hi ha tanta gent, si fem tots la petició de cop és possible que hi hagi retard. No? Perquè jo, almenys per prevenir-ho, i si ho volen provar també els convidaria que facin retalls petits perquè a tots ens arribi la finestra del servidor per fer la descàrrega. Llavors, aquí doncs, baixo aquesta zona de cartografia 1000, una mica perquè vegin la diferència. I aquí, un altre cop, s'ha baixat i simbolitzat amb l'estil de la CTUM. La diferència és que sabem, o qui estigui acostumat a treballar amb cartografia 1000 sap que s'han de carregar uns quants shapes en un ordre determinat, amb diferents capes. Aquí ho hem amagat tot, de manera que només descarregant la zona baixa una versió simbolitzada de la cartografia, potser que tregui el mapa de fons perquè no distregui tant. I és dir, intentem fer sempre com encara que internament el producte no sigui continu, per tant s'hagin de carregar diferents capes, intentem amagar aquesta complexitat de l'usuari a través de l'aplicació. I altre cop aquí tindríem els atributs del producte, amb els casos que estan previstos a les especificacions. No? I la idea també és això, un mapa que estigui simbolitzat, que l'usuari es pugui orientar i, a més, té les dades aquí per modificar, editar, com consideri. Ara esborraré aquest producte. Un altre tipus de descàrrega que pot ser interessant i que pot cobrir algun cas d'ús d'usuaris que ens demanen encara descàrrega per fulls, seria, vaig per aquí, seria la descàrrega per polígons, per una capa de polígons. No? Llavors, aquí, per exemple, el que podríem fer, com ho faríem? Aquí tenim per referència, a les capes per referència hi ha els talls cartogràfics. No? Llavors, farem l'exemple amb l'Orto de tall 5000 perquè és des de que s'ha publicat l'Orto territorial, la publicació per fulls va a la baixa. Una manera de, entre cometes, restaurar-la per a aquella gent que vulgui fulls seria aquesta. No? Podem posar el tall 5000 aquí per referència. M'ha tret el mapa per defecte, però tenen aquí els fulls. No? Aquí podríem anar... Llavors, si el que volem, per exemple, és descarregar aquests dos fulls de Barcelona, l'ICGC estaria per aquí. El que faríem és anar a l'ortofoto vigent de la raster. Aquí ens demana la resolució i ara el que faré és posar-li una mida de píxel gran perquè trigui menys al servidor. I en comptes de per àrea, abans d'això, he deixat una cosa, que és seleccionar els fulls que voldria descarregar. Per exemple, si vull descarregar aquests dos fulls, llavors, ara sí, vindria a la descàrrega de l'ortofoto color vigent amb dades raster i
agafo, exacte, 2,5 metres de píxel perquè vagi més ràpid i descàrrega per polígons seleccionats en una capa. Llavors, igualment em demana el prefix. Llavors, això el que fa és fa les peticions de descàrrega amb els límits del polígon que li estem demanant en cada moment. Com que el polígon és el de tall, podria ser un polígon, no cal que sigui el polígon de talls, això no ho he dit, però pot ser un polígon arbitrari. Si té molts punts i és molt complex, doncs hi ha un límit de punts que suporta el servidor. Però per polígons del tipus això, rectangles mínims contenidors o fins i tot una mica més complexos, també fa el retall. I aquesta és una manera, ara el que acaba de fer, a més, se'n poden escollir diversos i va fent el bucle de peticions i és una manera de tenir una descàrrega per fulls de l'Orto o de qualsevol producte. Poso l'exemple de l'Orto perquè és el que una mica s'ha retirat fa poc i potser ha arribat alguna petició en aquest aspecte. Què més? Que els podria ensenyar una mica, sí, en la mateixa línia. Suprimeixo la capa. Per fer net i potser, exacte, el que podria fer és escollir només un full. Moment. L'eina de selecció, aquí. Aquest full, per exemple. I el que és interessant també que sàpiguen és que el connector de moment és l'única eina que permet la descàrrega de sèries temporals. Això es faria, en comptes de demanar la vigent, demanen la històrica, no? Les capes que posa històrica. En aquest cas ho provarem amb la infraroja i simplement afegeix això. A part de les opcions anteriors, deixa escollir quin any amb tot el rang d'anys de la sèrie històrica. Llavors, això és una bona... Si es volen fer comparatives del territori, és una bona combinació amb els polígons seleccionats perquè d'aquesta manera ens assegurem que sempre és exactament la mateixa àrea en diferents anys. No? Però aquí faríem parell de descàrregues. Tornem al que els comentava, com que la històrica, de fet, es pot... Hi ha cobertures que no són completes, no deixa dibuixar el polígon o l'àrea en qualsevol lloc i de vegades fa aquest zoom out que simplement, de moment, la manera és tornar a fer zoom enrere. No? Ara podríem descarregar una altra foto infraroja històrica un altre cop i descarregar un altre any. I quedaria aquí. La comparativa es pot fer, com que és el mateix polígon, doncs es pot fer la comparativa segons necessitin. Un altre, per acabar una mica amb el tema de descàrregues, saben, és dit, totes aquestes descàrregues d'hortos històriques es poden fer arrel que existeix el producte d'Horto Territorial, que es va presentar Marilo Cabré la setmana passada. L'altre producte que va presentar va ser el LIDAR, la nova cobertura LIDAR de Catalunya. El que faré és borro aquestes capes una mica per fer net. I aquesta cobertura, ara la descàrrega solament triga més, però que quedi això més net, però val la pena veure-la, que seria la descàrrega del líder territorial en format LAS. En aquest cas, l'únic que deixa descarregar és full i la sèrie temporal, de moment, ja va explicar la Marilo que hi ha un programa per anar regulant el territori o la totalitat del territori cada 4 anys, però en aquest cas només tenim una entrada i la descàrrega és només per fulls. Simplement es tracta
Aquest és el tall de referència, no? Com hem vist, el mateix zoomout que hi ha hagut abans, i si volem descarregar, doncs fem clic, avisa que aquest arxiu pot trigar força a obrir-se a QGIS, per tant, potser l'haig de deixar aquí i passar a seguir l'explicació en l'altre QGIS que he obert. I aviam, li donarem un temps prudencial. Sí, aquí el que triga, veuran la barra de progrés aquí baix. No, va prou ràpid. El que triga és que QGIS es fa un índex dels punts en un format determinat. I llavors la primera vegada que es carrega, triga a fer aquest índex. O sigui, no és només la descàrrega que trigui, sinó la indexació que fa QGIS. Doncs, ha trigat més o menys 52 segons, no?, a fer tot el procés, i aquí tindríem el núvol de punts líder, amb el tipus de dades líder, amb les eines que té QGIS per tractar líder. El que sí que potser val la pena és que veiem una vista 3D d'això, no? Vista de mapes 3D, nova vista de mapa 3D. I veurem perquè aquí. Això sempre surt a la finestra que no toca. Expandiré una mica. Les funcionalitats potser 3D de QGIS no són tan avançades com les d'altres programaris, però es poden fer una idea aquí del núvol de punts en 3D, amb els edificis de la zona. És un núvol de punts amb molta resolució. Podem veure aquí com, òbviament, els rebots estan bàsicament a la part superior, però donen força idea del territori, no? En 3 dimensions. Molt bé, doncs amb això acabaríem una mica la part de descàrregues. Hi ha un últim tema que potser m'agradaria ensenyar-los. Esborro això. Que és, hi ha també alguna eina per facilitar això. Crec que podria agafar, per exemple, allò que havíem fet de l'ortofoto vigent combinada amb el ressaltat d'alçades, una zona més o menys que tingui relleu. Aquí hi poso el ressaltat d'alçades. Quedi més o menys bé el ressaltat, i hi ha una utilitat que pot servir si surten a camp o si simplement necessiten una impressió, que és aquesta d'aquí. Aquí a les descàrregues es pot guardar un PDF de la vista actual. Com per defecte agafa el topònim que hi hagi més a la vora de la zona visualitzada, i simplement el que farà, ara ho veuran, és utilitzar altre cop les eines de QGIS per generar una visualització, no? Això és un GeoPDF. Per tant, si vostès tiren aquest PDF a QGIS, l'arrosseguen, no? El posarà a lloc, i també el poden explotar des d'altres aplicacions mòbils, per exemple, que facin servir PDFs. Això és una manera de treure un informe. Òbviament, el que fem és mostrar les dades que hi ha per pantalla.
òbviament no podem saber la llegenda de les dades del projecte GIS que hi hagi en aquell moment, però el que sí que fem una mica és un mínim d'orientació de les coordenades, sistema de referència i on és el nord, i un topònim. El que fem per darrere és utilitzar el visor d'informes. Ara mateix només ho fem en A4. Si hi ha demanda, doncs podríem fer també un A3, si va millor, per situar. I creiem que pot ser una eina útil. També hi ha una altra opció que no entraré perquè estic una mica malament de temps, que fa el mateix però amb un mapa de situació de la vora. Llavors, això crec que és, sí, tot el que tenia més o menys per explicar en quant a connector de QGIS, descàrrega. I ara farem una mica d'híbrid entre el connector de QGIS, començaré per aquí, però aprofitaré per explicar les eines de fototeca, parlant també una mica del projecte Fototeca, que és el que havia de presentar la Noelia avui. Llavors, simplement posaré alguns apuntadors, alguns links d'una sessió que es va fer on es va presentar la fototeca, la mateixa Noelia, i que hi ha un vídeo i unes transparències, a veure si puc posar el xat. Aquí, exacte. Aquí els deixo un enllaç al vídeo de YouTube on es presentaven diferents productes, però un d'ells era la fototeca com a programa i tot el programa d'ampliació del fons fotogràfic de l'ICGC i de conservació. I també els deixo un enllaç a les transparències que es van utilitzar en aquella sessió. Per si volen aprofundir, jo el que em limitaré és una mica a descriure el que és la fototeca de Catalunya a partir de... i explicar una mica el funcionament i com es consulta tant des del connector de QGIS com des de l'aplicació web. La fototeca és això, és el fons, la col·lecció de fotografies aèries verticals sobre el territori de Catalunya que custodia l'ICGC i que abasta un rang d'anys que van des del 1942 fins a l'actualitat. Com poden imaginar, o sigui, la quantitat de fotogrames venen a ser aquests, 2 milions de fotogrames reals. Com poden imaginar, al llarg de tot aquest temps ha canviat molt la manera de volar, tant la tecnologia blanc i negre, analògica, els tipus de càmera, la instrumentació de l'avió, el pas al digital, etc. Per tant, és una col·lecció molt heterogènia i tenim la georreferenciació de les diferents cobertures anuals també reflecteix això. En els primers anys, els fotogrames analògics, per donar-los una orientació acceptable per mostrar o per fer segons quins productes, s'han d'aerotriangular, i això és un procés que es va fent paulatinament a mesura que es necessita. Però en els vols que ja inclouen un vol digital amb una càmera digital, la mateixa orientació directa de l'avió ja ens permet fer algunes aplicacions sense cap procés d'aerotriangulació, i el sistema d'informació que té l'ICGC per als vols digitals, que venen amb l'orientació a l'inercial des del principi. Tenim un flux molt estructurat de catalogació ICQ, que el que fa és que un cop s'ha acceptat el vol per als diferents operadors segons els diferents criteris de qualitat, això ja automàticament es generen uns formats que són directament publicables i a més es cataloguen amb totes les metadades adequadament, de manera que siguin cercables. I això, una explotació d'aquesta base de dades, és el que està permetent que haguem pogut obrir tot el fons de la cartoteca per consulta oberta a tota la ciutadania. Llavors, aquesta base de dades i aquest backend
que dona suport a aquestes consultes es pot explotar. És el mateix backend, és la mateixa tecnologia que hi ha en el servidor, es pot explotar tant des del connector de QGIS, que ara començaré per aquí, com des de la part web. Cada eina té les seves avantatges i els seus inconvenients. El visor web, diguem, és el que havia de presentar la Noelia i ara els presentaré els dos junts. Llavors, com el connector, per exemple, aviam, les eines de fototeca doncs, són aquestes d'aquí. És aquesta pestanya d'aquí, no? Que és la que ens quedava una mica per ensenyar. Llavors, simplement, la manera més fàcil es fa clic sobre una part del territori i aquí surten aquesta nova pestanya que ensenya, fixin-se que hi ha un rang d'anys i per cada any es mostra la fotografia, no? Per cada any totes les fotografies. Llavors, jo el que recomanaria és que si es fa clic aquí, amb els cursors amunt i avall es va canviant la fotografia, amb els cursors esquerra-dreta es va canviant l'any que estem consultant, fixin-se que va prou ràpid, i podem escollir, només fent clic, podem visualitzar el fotograma en el que estem a sobre i llavors podem ràpidament escollir la zona que ens interessa. No? Aquí, per exemple, podem anar a l'aeroport, aquest és el vol de 2023, podem anar tot l'enrere que vulguem i aquest seria un vol de l'any 44, no? A les mateixes zones amb els fotogrames que tenim en el lloc on he fet clic. No? Aquí, per exemple, tindrem alguna cosa més interessant perquè és més gran. Exacte. Llavors, coses que potser no són tan òbvies, crec que el funcionament és prou clar. Coses que potser no són tan òbvies és el tipus de visualització que es pot fer. Aquí no s'apreciarà, deixin que canviï de zona. Anem al Pirineu. I torno a fer una cerca aquí, simplement torno a fer clic. Quan ho faci em dirà que hi ha una cerca prèvia, que si la vull esborrar i fer-ne una altra. I aquí tenim la mateixa interacció. No? Aquí agafo podria escollir el fotograma i veure'l, però el que faré ara és, en comptes de veure aquest fotograma directament amb la georreferència així nominal 2D, el que puc fer és fer una rectificació al vol. Llavors, això el que fa és aplicar el DTM i fa el càlcul, com que l'orientació dels vols digitals és prou bona, la que baixa directament de l'avió per donar aquest tipus de producte, el que fa això, per si he volgut anar a una zona muntanyosa, el que fa això és rectificar la imatge de manera que superposa sobre cartografia amb la correcció topogràfica que correspon. Altre cop, i això enllaça amb el que he presentat abans, com que tenim el model i l'orientació correcta per rectificar un fotograma, el que podem fer també és fer-lo en anaglif. En aquest sentit, podríem veure el parell estereoscòpic i després podríem ajustar els paràmetres de paral·laxi, per exemple, i això es veuria, si algú té, no sé si ho pot provar ara mateix, però això es veuria en 3 dimensions, que té algunes aplicacions interessants, per exemple, per veure moviments del terreny, els companys geòlegs es diu que l'utilitzen, de fet es va desenvolupar per ells. Llavors, aquesta funcionalitat s'ha passat al visor de la Fototeca de Catalunya, que és una aplicació web que utilitza més o menys aquesta mateixa, poso aquí l'enllaç, aquesta mateixa filosofia. I amb el mateix tipus d'interacció. Perquè això, el backend que ho suporta el servidor, doncs ensenyaré directament aquí. Bàsicament és la mateixa funcionalitat en mode web i endreçada diferent. Però aquí, per exemple, podríem anar a la mateixa zona que he fet abans, més que res perquè és muntanyosa, i així podrem veure els diferents tipus de visualitzacions i sobre aquí, el que fa aquí, en aquest cas,
es mostren els centres de fotograma, o sigui, aquí hi hauria la llista, aquí es mostren els centres de fotograma i si se n'escull un, doncs queden aquí les opcions, es poden veure les metadades. En el de plugin de QGIS no l'he vist, però també hi ha un botó per veure les metadades, les que no es veuen en la llista. Es pot escollir el tipus de visualització. Les funcionalitats són les mateixes. L'única funcionalitat que pot ser com específica web que és aquest botó de compartir. És a dir, si volen ensenyar-li un fotograma concret a algú o enviar-nos a nosaltres per qualsevol incidència o una cosa semblant, aquest botó li dona un identificador únic que es pot compartir en un navegador sense necessitat de tenir instal·lada l'aplicació. Això sí que és una cosa que web pot fer. No? La manera de fer-ho en el connector de QGIS seria fer-ho per nom, que hi ha dos tipus de cerca més que han explicat, que és pel nom del fotograma, si volen tenir la referència. El botó d'informació estava aquí, que no l'he clicat abans, però dona les mateixes metadades. L'altra cosa... I a més, aquí es crea una capa, que és una capa estàndard de QGIS, que després vostès, si volen, poden veure les propietats i anar jugant, és tot obert. El que puc fer també, un moment, en ambdós casos, hi ha un botó de descàrrega. El plugin de QGIS permet descarregar el fotograma sencer. Si posem dades disponibles, descarregaria el fotograma sencer. Si no, permet fer un retall. El connector web només deixa en aquests moments encara fer un retall. La funcionalitat de fer el fotograma sencer s'implementarà més tard. Això és un patró habitual que fem perquè sabem que el connector de QGIS té una base d'usuaris més limitada en general que el web, per tant, si estem afinant rendiment, primer comencem a implementar les coses en el connector de QGIS i després el passem a web. En ambdós casos també hi ha aquest botó per donar... Si veuen un error en algun fotograma, sobretot en la sèrie històrica, encara que s'ha fet un control de qualitat i s'intenta repassar, moltes vegades aquest control és manual. Llavors, pot ser que en alguns dels fotogrames d'algun vol que hagi vingut històricament l'orientació estigui malament. Llavors, aquest és un botó que ens deixa reportar un error d'un fotograma de manera que ho puguem revisar i corregir-lo. L'altra funcionalitat que té el visor web, que això ja transcendeix una mica el que és l'aplicació de fototeca, és que la cartografia es pot veure en 3D. En aquest sentit, triga una mica, depèn de la gràfica, i més si estic compartint pantalla, no? Però es pot veure el fotograma en el relleu, no? Posicionat en el relleu. A sobre del relleu. És que ara, això, entre el compartir pantalla i el navegador s'encallarà. Però bé, en quant a funcionalitats, més o menys, crec que és el que volia explicar-los. Anem malament de temps i em queda per explicar el connector, o sigui que correré ara, el connector que s'ha fet per geocodificar, o sigui, el geocodificador per ArcGIS. En aquest cas, altre cop, posaré aquí l'explicació en el xat, l'explicació que hi ha a la pàgina web i on hi ha les instruccions d'instal·lació. L'instal·lem junts perquè vegin l'ús determinat, però aquí el que s'ha desenvolupat és un geocodificador estàndard d'ArcGIS perquè era el que ens demanaven els usuaris. I, per tant, tota la documentació de l'API d'ArcGIS, tant web com desktop, sobre geocodificadors, aplica en aquest geocodificador ICGS. L'ICGS el que fa és utilitzar aquesta API i posa les seves dades. Però, per tant, tampoc té massa sentit que entri jo a explicar el detall de tot, simplement els explico com instal·lar-lo, que està absolutament descrit aquí, i perquè vegin una mica l'ús.
però tampoc té massa... En quant a funcionalitats, simplement és perquè és el que es volia, perquè que terceres parts puguin utilitzar per les seves aplicacions, tant web com desktop, el geocodificador de l'ICGC. Llavors, simplement això. Un moment. És això. Aquí a Connections, anar a servidor i posar Server. Com sempre, surt sempre tota la... En fi, a la pantalla que no correspondria. I posen la URL que hi ha a la pàgina web i en el catàleg veuran que apareix un servei d'ICGC. Llavors hi ha el geocodificador, botó dret, afegir al projecte. I un cop fet això, simplement veuran que la pestanya Locate, que estaria... es pot treure, crec que sí, amb App Locate, si no la tenen, ja apareix la pestanya de cerca, no? Aquí recordin que es poden configurar quants geocodificadors es volen utilitzar. No? En aquest cas no he activat només l'ICGC i podríem provar, no sé, qualsevol... Per exemple, l'Institut Montserrat de Barcelona, no sé. Tenen aquí això, la riquesa de topònims que correspondria, no? Aviam. Exacte. Per exemple, doncs vindríem aquí. No té massa més com a ús. El que sí que potser la diferència vindria o es podria trobar, per exemple, en que aquí podem fer una geocodificació inversa amb l'inspector d'adreces, que és dir, si vostès cliquen en un punt donat, li dirà quina adreça està més propera en aquest punt. Això pot ser útil. Però, com ja dic, és funcionalitat estàndard de QGIS. Es pot combinar amb altres geocodificadors, si volen fer diferents nivells, un mundial i un per les dades de Catalunya. I per part meva, crec que és tot el que els volia explicar avui. Gràcies per l'atenció. Si hi ha dubtes, doncs intentaré respondre'ls. Si els dubtes són de la part de fototeca, doncs potser els traslladaré a la Noelia. Com a dubte que hagi arribat aquests dies, sí que se'ns ha preguntat per la continuïtat de 50.000. Saben que tant el 25.000 com el 50.000 eren productes que estaven, es va explicar una mica a la reunió, o sigui, a la sessió de la setmana passada, que estaven discontinuats i que fins que no es vegi com es poden tornar, i que feia molt de temps que no s'actualitzaven, i que fins que no es vegi com es poden tornar a reprendre la publicació més productiva, diguem, s'han retirat de moment. Això vol dir s'han retirat bàsicament per no estimular l'ús de nous usuaris que es puguin afegir, però tampoc volem deixar penjats a ningú. Per tant, qui necessiti o tingui algun cas d'ús que no està cobert per altres escales, el que farem és contactar-los. O sigui, l'usuària que ha fet la pregunta, doncs contactarem en els propers dies per veure quina alternativa li podem donar, per veure si hi ha algun dels productes que sí que estan mantinguts que pugui almenys donar un ús parcial, i si calgués, doncs, fins i tot proporcionar alguna versió antiga que sigui útil, depèn del cas d'ús, es podria arribar a fer. El que es fa és, diguem, retirar-los per l'ús general. Llavors, no sé si hi ha més preguntes. No, Joan, no hi ha més preguntes. No hi ha més preguntes?
Llavors, doncs per mi això és el que volia explicar-los avui. Gràcies per l'atenció. Gràcies també per la comprensió per aquest canvi d'última hora que hi ha hagut i si hi ha qualsevol dubte se'ls acut els propers dies, doncs saben que poden posar-se en contacte amb l'ICGC pels canals habituals i que els faran arribar i contestarem adequadament. No? Doncs moltes gràcies.